Molt bona tarda a tothom. Avui iniciem oficialment la capitalitat iberoamericana de la cultura. Aquesta és una distinció que recau cada any en una capital dels països que formen part de l'univers iberoamericà. La nostra ciutat, com una de les tres capitals d'estat que hi ha a la península ibèrica, amb Madrid i Lisboa, participa activament d'aquesta comunitat d'interessos i pren avui el relleu de la ciutat de Guatemala per a l'any 2016.